Modern és oci, és cultura. Cinemes Modern, més que cinema, et porta al Cine Europ. Alguns cops hem sentit que hauria d'estar prohibit passar per Bergen i no visitar el barri de Briggen. També hauria d'estar prohibit fer un programa sobre festivals de cinema i no parlar del BIF. El Bergen International Film Festival és un dels esdeveniments més seguits de tot Noruega i no ens estranya perquè s'hi projecten tot tipus de documentals vinguts d'arreu del món i que parlen de totes les temàtiques. Aquest any n'hem vist més de 100. Abbiamo in noi 4 vite successive. Quasi no hi ha diàleg i els protagonistes principals no són humans. Tot i això, Le Quatre Volte és un retrat sorprenent del cicle vital de les persones i el seu entorn. I també és la millor pel·lícula d'aquest festival, segons la crítica. De fet, és un film estrany, molt estrany. L'uomo è un vegetale, perché come le piante si nutre, respira e si riproduce. Parla de cabres anàrquiques, de cotxes sense frens, avis que beuen aigua amb molta il·lusió i d'un gos que és un geni. El film ja va destacar a Cannes, d'on va sortir amb el Premi Europa Cinema. A Reykjavik també va ser un dels millors títols. Abbiamo in noi 4 vite distinte. E dobbiamo quindi conoscerci 4 volte. A l'autobiografia de Ceausescu se'ns mostra un altre punt de vista sobre el que va ser l'últim gran dictador d'Europa. Utilitzant imatges documentals inèdites, se'ns presenta un líder polític amb mà de ferro que utilitza l'Estat per expressar una profunda sensibilitat estètica. ¿Por qué monta en bicicleta para llegar a la rectoría? Para conservar integridad, para mantener mi identidad toda unida. Com a artistes erudits també es presenta Antanas Mockus i Enrique Peñalosa, els dos polítics visionaris que, segons Bogotá Change, han aconseguit convertir la ciutat més perillosa del món en la metròpoli de moda de l'Amèrica Llatina. La pel·lícula parla d'un canvi profund representat per l'alter ego d'aquests dos superciutadans. Yo había asistido a esa escena, no conmigo, sino con otras personas a las que el público había chiflado todo largo. Y yo me había dicho, yo nunca pasaré por esa humillación, algo haré. El Premi del Públic recau en World Peace and Other Fourth Grade Achievements, el repte que un professor de primària llança als seus alumnes. Es tracta de jugar al joc de la pau, explorant la lògica, la tolerància i l'argumentació, una forma intel·ligent d'educar entretenint. This is the World Peace Game. Per complementar aquesta part més formativa, el festival ha inclòs desenes de xerrades amb els directors de les pel·lícules, però també hi ha hagut una part d'oci on s'han presentat quines seran les estrenes més pròximes de la cartellera. Algunes d'elles ja les coneixem, s'han estrenat a casa nostra, com és el cas de Beautiful o també de La Red Social. Altres títols venen premiats ja d'altres festivals. ตาอายมันเป็นหยังอายมื่นตาอยู่มันเป็นหยังจะคอยบ่เห็นหง Onkel Bunmi som Canerindre Sine Tildire Liv, o com la coneixem nosaltres, l'oncle Bunmi que crida les vides passades, arribarà aviat als cinemes noruecs. És una pel·lícula mig tailandesa, mig catalana, i parla de la reencarnació. Envoltada de misteri i misticisme, va ser la gran premiada amb la Palma d'Or de Cannes i amb el Premi de la Crítica al Festival de Sitges, però a aquest film encara li queden molts mercats per conquerir. Shakespeare said, life was full of sound and fury, and in the end signified nothing. A You Will Meet a Tall Dark Stranger hi trobem una obra del Woody Allen més pur. Tot i que en essència és una comèdia trista, també hi tenen cabuda les cavilacions neuròtiques i els personatges histèrics amb un cert punt desagradable. El film parla del divorci d'uns pares i les relacions problemàtiques que la filla manté amb el seu marit i el seu cap. As predicting the future. He left me for another woman. No.
El canadenc Xavier Dolan ja ha acabat el segon llarg, Les Amours Imaginaires, una proposta curiosa sobre un triangle amorós. L'amistat d'en Francis i la Mary trontolla quan tots dos s'enamoren d'un jove i sexualment ambigu Nick. Che storia a me bang bang, quel suono sai bang bang, non lo scopro. A partir d'aquí ens engoleix un remolí de sentiments ensegats pel desig i la passió, on no es pot distingir entre allò real i la fantasia. I wanna go home for Christmas, let me go home with you. I finalment una del país, Hjem til Jul, a casa per Nadal. El director Ben Hammer proposa una temàtica i un repartiment purament noruecs. Rodada a un petit poble perdut en la neu, els protagonistes celebren a la seva manera aquestes festes. Vides creuades, generositat i germanor configuren una peça on humor i drama van de bracet. Durant el festival hi ha hagut temps de veure molt i molt de cinema. De totes formes, ara Albert Engino ja comença a plegar totes les pancartes d'aquesta edició i guardar-les per l'any vinent, però quan un festival s'acaba, n'hi ha d'altres que comencen. Però si ja us heu recuperat de Sitges, arriba una altra cita per a aquells a qui encara us quedi estómac. És la Setmana del Cine Fantàstico i de Terror de Sant Sebastià. Obre el cartell amb l'exitosa producció nòrdica Rare Exports, però també reserva un espai a les nombroses produccions espanyoles que han sorgit darrerament en aquests gèneres. Tanta és l'acceptació del cinema japonès contemporani entre el públic holandès que aquell país han decidit fer un festival itinerant dedicat a aquest gènere, el Dejima Japanese Film Festival, prioritzar l'originalitat i la diversitat per damunt de la temàtica. I el Festival de Curtmetratges de Landau, a Alemanya, recull una mica de tot i de tot arreu. Té un cartell carregat de propostes d'arreu del món, incloent-hi cinema d'autor i, per tant, de baix pressupost. Unes xifres que no tenen res a veure amb les quantitats que mouen les grans pel·lícules, aquelles que s'han de veure sí o sí en pantalla gran. La cartellera. 14 dies en Víctor mostra la duresa de la vida del protagonista que lluita per triomfar en l'art de la pintura mentre se sent obligat a tenir cura del seu germà. Per això viatja a Londres. This is a job interview. Shut it! Acaba treballant de model per en Martin, que explorarà amb ell fins a límits impensables. What are you going to do? La incertesa i els misteris marquen la trama de Retornos. L'Álvaro torna després de 10 anys al seu poble per l'enterrament del seu pare. Aprofita la visita per refer els lligams familiars, però la mort d'una altra persona l'amoïna i es queda per investigar-ho. Llavors va veient que allà tothom n'amaga alguna i que res és el que sembla. Usted no cae bien aquí. Acció, amor i suspens s'entrecreuen a The Town, la ciutat de los ladrones, la pel·lícula amb què Ben Affleck s'estrena com a director, a més de ser-ne el protagonista. És un atracador que després de saltar i segrestar la directora d'una sucursal bancària se n'enamora, però alhora l'agent de l'FBI que investiga el cas també s'enamora de la mateixa dona. Si le pasa algo a ella, los mato a los dos. ¿Estás enamorado de mí? Grabando. 1. Me llamo Sam. 2. Vivir para siempre és tota una lliçó sobre com encarar la vida. Ens la dona en Sam, un noi d'11 anys malalt de leucèmia. Y 5. Cuando veáis esto, ya estaré muerto. Ell voldria ser científic i per això es dedica a recopilar dades de com és la vida i de què és morir-se. Tot això ho plasma a les seves anotacions científiques juntament amb les coses que vol fer abans de morir. Ser un científico famoso, subir por las escaleras mecánicas que bajan, volar en un dirigible, ser un adolescente, beber, fumar y tener novias. I al Cinemes Modern podràs veure... Per fi s'estrena una producció catalana de la qual no es para de parlar. Los ojos de Julia comença quan la Sara, una dona cega, mor en circumstàncies estranyes. Tothom insisteix que és un suïcidi, però la seva germana bessona, la Julia, té els seus dubtes i s'obsessiona fins a saber la veritat. Sabes que no te conviene angustiarte. Això la posa en perill a ella i a tots els del seu voltant. Qui deu ser el responsable de tot el que està passant? Què pretén? ¿Quién eres? Algú de vosaltres ja pot anar gratis al Cinemes Modern a veure alguna d'aquestes pel·lícules. Per què? Perquè ha participat al nostre concurs. Tu també pots fer-ho cada setmana i tants cops com vulguis, entrant al nostre web. Un web on, per cert, també trobaràs material complementari no emès per televisió i l'enllaç al nostre Facebook, on podràs saber, per exemple, on serem la setmana vinent. Que vagi bé!